explicar que avui a 9:45 s'acabava el termini al Parlament de Catalunya per presentar les esmenes de la llei de consultes, la llei que va presentar Convergència i Unió. En el seu moment Ciutadans no va fer una esmena a totalitat perquè creiem que aquesta llei adequada al ordenament jurídic, a la Constitució, a l'Estatut i al servei dels ciutadans i no del president Mas, podia ser una llei útil. I això és el que hem intentat. Avui hem presentat i els farem arribar les esmenes que ha fet Ciutadans a la llei de consultes. Creiem que aquesta llei de consultes, insisteixo, ha de ser un instrument al servei de la ciutadania, no tindria sentit que fos un instrument al servei de Convergència i Unió i de Artur Mas, i tal com estava redactada, era un instrument al servei del president. La llei de consultes, tal com estava redactada, com està redactada inicialment, diu que només el president pot consultar, per tant, és dispositiu, encara que es recullin les signatures, el president pot vetar, té dret a veto, de les consultes que recullin els ciutadans. Nosaltres hem fet una esmena perquè no sigui el president qui pugui vetar-ho, sinó que quan recullin 50.000 signatures l'objecte sigui legal i compleixi la legalitat i sigui per tant un objecte de competència autonòmica o local, doncs el president hagi de convocar sí o sí aquesta consulta. Aquesta és la primera esmena que hem fet. Per tant, el servei dels ciutadans i no el servei del president de la Generalitat. Segona esmena que hem fet, una esmena clarificadora. La llei de consultes de Catalunya ha de ser una llei que consulti temes que té competència la Generalitat de Catalunya. Per tant, no es poden consultar supòsits ni consultes sobre temes que són competències d'altres administracions. Per tant, queda exclòs amb la nostra esmena totes aquelles competències pròpies exclusives de l'Estat. És a dir, ni temes de la llei orgànica, perquè les ILPs, recordem vostès que també estan, diguéssim, excloses de temes sobre lleis orgàniques, i tampoc sobre temes, evidentment, de competència de l'Estat. No cal dir que temes com la sobirania o temes com les fronteres o temes, en definitiva, que afecten a tots els ciutadans espanyols i al Congrés i les Corts no poden ser consultades ni poden ser utilitzades per una autonomia. Per tant, el que volem fer és delimitar clarament el marc constitucional i estatutari d'aquesta llei de consultes. Aquesta és la segona esmena que hem presentat. I la tercera és també el paquet d'esmenes, perquè tenen afectació a diferents articles, però bàsicament perquè entengui els principals punts. I el tercer punt que hem clarificat també és que el cens electoral sigui precisament això, el cens electoral. La llei de consultes d'esmenes va delimitar quin és el cens electoral. El cens electoral ha de ser aquell reconegut a la llei. Per tant, qui pot ser consultat? Majors d'edat, de 18 anys, i aquelles persones que estiguin recollides en el cens electoral segons la LOREC, segons la llei orgànica de règim electoral. Això ho hem volgut clarificar perquè, com vostès saben, durant aquestes consultes fora, diguéssim, de l'àmbit legal que es van fer a molts pobles, no? de manera simbòlica, doncs van fer votar fins i tot menors d'edat, van fer votar persones que no tenien ni residència ni nacionalitat, i per tant nosaltres el que volem és que això sigui realment una llei seriosa que pugui fer una consulta que, tot i no ser vinculant, siguin les persones que tenen dret a votar en unes eleccions les persones que alhora tenen dret a emetre el seu veredicte sobre un tema competencial a Catalunya. Per tant, què pretenem des de Ciutadans? Que aquesta llei de consultes no sigui una llei plebiscitària ni del pacte fiscal ni de cap caprici del president Mas. Volem, per tant, una llei al servei de tots, i tal com està redactada, si no s'accepten les esmenes, sobretot principals en aquest camp competencial, que no tingui dret a veto el president i que el cens no sigui el que ha de ser, Ciutadans votarà en contra d'aquesta llei, que no va votar en contra en el seu dia perquè ho volíem tramitar. Per tant, estem oberts a debat, però evidentment el que no volem és veure com el senyor Mas aquesta tardor o l'any que ve utilitza aquesta llei precisament per parlar de temes pels quals no té competència, com lleis orgàniques, com el sistema de finançament, o temes que s'han de debatre a les Corts o que en tot cas s'han de consultar a tots els ciutadans espanyols, no només els d'una província o els de la comunitat. Lògicament parlant també, perquè ens ho veiem a venir, que hi ha un itinerari marcat pel conseller, pels consellers i pel president, creiem que Convergència i Unió està utilitzant descaradament aquesta diada, ja ho hem dit, en altres qüestions i en altres àmbits, com a cortina de fum en el desastre econòmic en el que ens trobem. Un govern que ha demanat el rescat, que no ens ha explicat el rescat, els vam dir en roda de premsa fa una setmana que si Artur Mas no donava explicacions al rescat, Ciutadans creu que s'han de convocar eleccions anticipades, i evidentment avui, encara més que fa una setmana, ho creiem. El senyor Mas no dona la cara, el govern no dona la cara, no ens explica què farem, qui pagarà, què passarà l'any que ve amb aquests 5.023 milions que s'han demanat, i per tant nosaltres, si no tenim informació, si el president no governa ni està al servei del Parlament de Catalunya ni de Ciutadans, si només es dedica
anar a la pancarta i organitzar manifestacions en cos i ànima, sobretot en ànima, perquè després diu que no hi va, però com diu ell espiritualment, no? Anímicament hi serà, doncs el president està al servei de la manifestació independentista i separatista, però no està al servei ni del Parlament de Catalunya ni dels ciutadans. I nosaltres li fem una pregunta. Què poden pensar aquells que han comprat bons patriòtics de la Generalitat que a hores d'ara no saben si els cobraran? Què poden pensar aquells creditors de la Generalitat que han sentit dir que la Generalitat no té diners per pagar ni les nòmines? Què poden pensar aquells treballadors que han dit que el govern d'Espanya està avançant 120 milions d'euros per pagar les nòmines de la Generalitat? D'això no en sabem res. Catalunya ara mateix està immersa i embolicada amb aquesta estelada que ens vol posar el govern de la Generalitat, però la realitat econòmica, social i política és que ens estan avançant el pagament de nòmines, que no podem pagar els bons que s'han compromès a pagar la Generalitat, i tot això no en sabem res. Portem un mes i mig sense saber absolutament res, i fa 10 dies del rescat, 15 ja, pràcticament aquesta setmana faran del rescat demanat, sense informació. Per tant, la desinformació, el desgovern, intentar tapar aquest desgavell econòmic amb l'estelada, per nosaltres és motiu suficient perquè aquest govern sigui conscient de cada convocar eleccions, sigui conscient de que així no podem anar enlloc, i que l'estelada i la diada segrestada per l'independentisme i el separatisme pot durar fins demà passat, fins un mes, però evidentment no taparà la realitat econòmica, política i social que tenim a Catalunya. Per tant, nosaltres, davant d'aquest desgavell i d'aquesta situació, on no es vol donar la cara, només podem pensar que el millor que pot passar és que els ciutadans de Catalunya parlin, que els ciutadans de Catalunya li diguin al senyor Mas, li diguin al senyor Nadal, li diguin als ciutadans, li diguin a tothom què en pensen d'aquest desgavell econòmic. Per tant, el millor que podia fer el govern de la Generalitat, insisteixo, no li convé a Catalunya, no li convé als ciutadans de Catalunya, però si són incapaços de donar explicacions, de donar la cara, de pagar les nòmines, de pagar els bons patriòtics, si hem de ser rescatats i no ens expliquen de quina manera ho pagarem i quines són les condicions d'aquest rescat, evidentment no podem tenir una situació com aquesta. Els vull recordar, com hem recordat l'altre dia, que aquesta inestabilitat política ens penalitza i que hi ha agents internacionals com agències de tarificació que ja estan penalitzant a Catalunya com a bo escombraria precisament per la inestabilitat política d'aquesta pugna, d'aquesta inestabilitat. I això s'ha de tenir en compte. Ens està costant car als catalans aquesta fugida endavant del president Mas. Per altra banda, i parlant concretament de la diada, nosaltres hem de lamentar, com ja hem avançat, i crec que lamentablement els dies i el temps ens dona la raó, que la diada de demà serà una diada segrestada pel separatisme i una diada que no aflorarà els valors de convivència, de pluralitat, de tolerància i, en definitiva, de civisme que hauria d'aflorar en un dia com aquest. Els ciutadans de Catalunya demà es trobaran una diada on, com deia un dels convocants, el president de l'Acadèmia del Cinema, el senyor Jovet Joan, si no ets independentista seràs un traïdor. Això és el que deien els convocants. Això, els que van al davant de la pancarta, diuen que aquells que no estiguin al costat de la separació serem uns traïdors. Aquesta és la diada de convivència que volem? Aquesta és la manifestació on aniran els senyors del PSC? Aquesta és la manifestació on estarà el senyor de Lleida, on estaran els consellers de la Generalitat? La manifestació pagada per tots? Aquesta és la diada que volem? O volem una diada de tothom? O volem una diada de convivència on puguis ser el que siguis? On puguis sentir-te com vulguis? On puguis votar qui vulguis? On puguis ser autonomista, federalista, independentista o mig pensionista? Però en qualsevol cas català. I per tant nosaltres considerem que aquesta diada està al servei del separatisme contra la convivència, en definitiva, perquè ens vol dividir els catalans en una línia vermella dient o estàs amb mi o estàs contra mi, o estàs a la manifestació o estàs contra Catalunya. I això per nosaltres és el model antagònic de societat que volem. Per tant, nosaltres demà ni participarem en aquestes manifestacions ni participarem en actes que en definitiva no vulguin tenir en compte que institucionalment Catalunya som tots. I si Catalunya no som tots, que per Catalunya només seran aquells que estiguin a favor de la separació i la confrontació, lògicament nosaltres ni renunciarem a la nostra condició de catalans, sinó farem tot el contrari. La millor manera de ser catalans és treballar per la convivència i la pluralitat que sempre caracteritza la nostra comunitat autònoma. I per tant, en aquest sentit, Ciutadans demà i tots els dies següents treballarà fermament per aquesta convivència. Aquesta diada segrestada, en definitiva, no farà més que tensar la corda entre els ciutadans de Catalunya i entre els ciutadans de Catalunya i la resta d'Espanya. I aquesta tensa de corda té noms i cognoms i responsables. Són aquells que es posen en mans de la separació i que no volen treballar per la convivència. Nosaltres ens preguntem què fa el senyor Nadal, la senyora Geli, el senyor Maragall, què fan amb una pancarta que defensa la separació de Catalunya de la resta d'Espanya i d'Europa? Aquesta és la Catalunya que defensa el PSC?
Això és el que pensen els votants del PSC.